paesi dell'America Latina, dell'Àfrica e dell'Àsia. Nosaltres necessitem gestionar els impostos que generem nosaltres mateixos. Ni altri volem gestire i SCEI e tasse che paghemo. Sí, no solament volem, sinó que necessitem, perquè... Puntualizzemo, non solo volemo, però che abbiamo bisogno di gestirle queste tasse. Perquè estem en una crisi greu dels serveis públics i de les infraestructures, amb una greu crisi de finançament públic en el nostre país. Perché abbiamo un problema serio per finanziare strutture che abbiamo bisogno nel nostro paese, che è Catalunya, per svilupparsi. Esquerra Republicana de Catalunya fa anys que denunciava aquest espoli en solitari i aquesta realitat. Ara mateix, en canvi, és un clam, és una demanda absolutament majoritària de tota la societat catalana. Prima c'era solo Esquerra Repubblicana di Catalunya, che è il partito di Michel, che diceva che in Catalunya manca SCEI per finanziare queste strutture. Ma adesso tutti i partiti catalani dicono la stessa roba. Sí, no només els partits, sinó la pròpia societat civil catalana. Non solo i partiti, ma anche la società civile. És a dir, tenim dues mostres molt recents d'això. El president de la Generalitat de Catalunya, que és un socialista català, però que està al govern en coalició amb Esquerra Republicana i que, de fet, si està al govern és perquè nosaltres l'hem fet president. Un esempio chiaro è l'ex presidente della il presidente attuale della Generalitat de Catalunya che ha detto queste robe che diceva prima Esquerra Repubblicana e che se è presidente è grazie ai voti di Esquerra Repubblicana. La setmana passada també el president de la gran patronal catalana la setmana passada va fer unes declaracions molt dures amb dades concretes dient que s'havia d'acabar amb el dèficit fiscal che hi havia a Catalunya. E anche il capo dell'associazione dei imprenditori catalani ha detto che c'è un problema serio del finanziamento delle strutture. També els grans sindicats estan amb aquesta reivindicació. E anche ai sindacati si deve dire la stessa roba. És a dir, que la societat catalana lentament creix un independentisme que no diu el seu nom encara, che dentro della società catalana vedrio nascere una nuova forma di indipendentismo che ancora non ha un nome. Sí, encara no diu pròpiament el seu nom, però que és un independentisme transversal que crea un clima favorable per al creixement de l'independentisme polític. Che è un indipendentismo però trasversale e che è di beneficio per il cambio. Nosaltres ens hem fixat un horitzó per al 2014 d'alt contingut simbòlic per fer madurar el moviment social sobiranista independentista. E che noi altri avevamo messo una data 2014 come data ultima per realizzare questo cambio. No és una data última, nosaltres continuarem sempre reivindicant-ho. Nosaltres ens hem proposat d'aquí al 2014 tenir una majoria suficient al Parlament de Catalunya que al marge de que alguns vulguin el federalisme o altres vulguin l'independentisme, hi hagi una majoria que estigui disposada a demanar al govern de Catalunya que organizzi un referèndum d'autodeterminació. Quello che volge al manco che sia una maggioranza non necessariamente indipendentista, ma indipendentista, autonomista, che faccia una chiamata per un referendum d'autodeterminazione di Catalunya. Creiem que es dona una circumstància europea favorable amb els anunciats referèndums a Escòcia i al País Basc i també es dona la circumstància que potser vosaltres desconeixeu i us deveu preguntar per què el 2014 i no una altra data, és perquè el 2014 es commemora el 300 aniversari de la pèrdua de la independència de Catalunya, el 300 aniversari de la imposició de la dinastia borbònica a Espanya i del centralisme espanyol.
questa data del 2014 corrisponde con i 300 anni quando che si arriva la dinastia borbonica in Catalunya, se ho ben capito, Spagna. Spagna, e che c'è condizioni favorevoli in Europa per questo tipo di cambio, perché c'è già i scozzesi e i baschi che si devono fare questa roba. Bé, m'agradaria poder explicar-vos moltes coses més de Catalunya, del seu passat, del seu futur i del seu present. Mi piacerebbe spiegarvi tante altre robe della Catalunya, del suo passato, del presente e anche del futuro. Com per exemple del present immediat, la convocatòria per exemple d'una manifestació l'1 de desembre que ve en què reclamem la gestió des de Catalunya de totes les grans infraestructures de comunicació. Per esempio, l'1 del mese di dicembre siamo di organizzare una gran manifestazione per denunciare la necessità di finanziamento per strutture in Catalunya. Sí, de gestió directa de les infraestructures. E di gestione diretta delle infrastrutture. Però, clar, de fet no vull abusar de la vostra atenció i considero que clar, avui és el poble Bennett i Benetti avui el protagonista, no? I sobretot m'agradaria dir-vos, per acabar, que és una satisfacció estar aquí amb vosaltres. È stato un piacere stare qua con voi altri e non vi voglio occupare più tempo perché qua il protagonista deve essere i Veneti. Però sí que m'agradaria dir-vos que m'agrada veure que la realitat dels benetistes, les seves aspiracions, m'agrada veure-les com a expressió d'un teixit social actiu i modern, que les aspiracions d'aquest moviment són també polítiques, econòmiques i socials. Però vorrei dirvi che l'aspirazione dei Veneti è specialmente aspirazioni politiche, economiche e anche sociali. Bueno, jo no ho dic, ho dieu vosaltres. A mi m'agrada veure que és així. Gli altri se devono fare queste robe e a me mi fa piacere vedere che è così. És a dir, que reivindiqueu la rica tradició vèneta des de la Sereníssima República, no des de la nostàlgia, sinó per projectar-vos al futur. Mi fa piacere vedere che fate le vostre rivendicazioni che va in drio fino ai tempi della Repubblica Veneta per progettare il vostro futuro. I no des de la nostàlgia. E non solo dalla nostalgia. I per tant us felicito. Gràcies.